Bueno, el benestar per mi és un conjunt de coses que et fan més fàcil la vida. Vull dir que el que realment avui se'n diu la qualitat de vida. El benestar per mi és això. Un conjunt de coses que et permeten tindre totes aquestes coses que et donen aquesta qualitat de vida. Sí, per mi és tenir les necessitats cobertes, tenir una feina, tenir uns amics, tenir una vida agradable que puguis desenvolupar com a persona. Va una mica conjunt, jo crec. La benestar pot ser també ajudar els altres perquè et compensi com a persona i la felicitat també és més completa, hi ha més coses a afegir, no? Sí. Tenir una estabilitat econòmica, sí. Ajuda molt, sí. Compensa també la part emocional també, perquè tens que tenir una companyia agradable, uns amics, socialment està molt bé amb tot, sí. Bueno, jo la felicitat, que tot això va molt lligat, no? Com diem, benestar, plaer, felicitat. La felicitat per mi és un estat anímic continu. Com més n'hi tens d'aquests estats anímics continus bons, més feliç ets. Aquí entren moltes més coses en joc, vull dir, ja no és... La felicitat a vegades que ens pensem que és individual, que és personal, no, jo per mi influeix molt que hem de pensar que això va de grup, vull dir, la felicitat ha de ser més global. I a vegades, quan la globalitat no és feliç, com podria ser en aquests moments en alguns llocs del món, doncs la teva felicitat tampoc és prou completa. Aquesta és la diferència per mi de felicitat. Felicitat són estats puntuals i fins i tot d'ànim d'una persona que com més n'hi tinguis i més continuats, més feliç seràs. I com menys n'hi tinguis, menys felicitat tindràs. És una mica difícil. Jo crec que és difícil, sí. Perquè una cosa va lligada amb l'altra. Jo crec que sí. Pots ajudar els altres, però si no tens econòmicament les necessitats cobertes, és una mica difícil, vull dir, compensar la part material, no?, que es diu. Anem a veure. Sí, va lligat una cosa amb l'altra, jo crec. Quan parlem dels estats anímics, vull dir, jo, per exemple, si parléssim de la vessant del voluntariat, jo diria que reben més els voluntariats que possiblement reben, en aquest cas, els que ajudem, no? Per què? Perquè la satisfacció que arribes quan tens una mica d'èxit en aquesta comunicació amb aquesta persona, amb aquest col·lectiu amb qui treballis, això t'omple molt de joia, però molt. I la situació que vivim en aquests moments, i estem parlant del món occidental, estem parlant d'un país europeu, que és on som nosaltres, i quan parlem de la nostra ciutat, en aquest cas Lleida, ens donem compte que les oportunitats que hi ha en aquest camp de ser feliç són moltes, perquè cada dia, malauradament, hi ha més gent amb necessitat d'ajudar a ser feliç. I els recomanaria jo que ho provessin perquè realment trobarien un punt de felicitat que potser avui ni coneixen. Avui hi ha més materialisme, jo crec, que abans. Avui hi ha més compatibilitat amb qui té el millor cotxe, qui té la millor vivenda, que abans ens conformàvem amb més coses més petites. I avui hi ha més necessitat d'aparentar més. Vull dir, estem en una societat de consum que cada dia es fa més gran. Totalment d'acord amb la Rosa, vull dir, el materialisme... Sí, el materialisme és el que abunda més. És el que imperi. Només cal fer la foto, per exemple, de quan... Jo ja podria remuntar uns quants anys enrere i podria parlar, potser de 50 o 60 anys enrere, i faig la foto dels 50 o 60 anys enrere i faig la foto avui dia, hi ha un abisme. El materialisme que explica la Rosa, avui te pots trobar
no sé, entrar en una casa que hi ha un matrimoni, que hi ha un fill, que ha fet els 18 anys, te pots trobar 3 cotxes. Com a mínim 3 mòbils, si no són 5, perquè la millor portes lo personal i el de la feina. I maquinetes, no cal dir-ho, televisors a la sala d'estar, que és allí on ha d'estar, però en trobarem una a la cunya per si fem l'àpat a la cunya i fins i tot al lavabo per si anem a fer les necessitats, que no ens podem perdre res del programa aquell. El materialisme pur i dur. Qui té el cotxe millor? Cada dia n'hi ha més. La felicitat ho aporta el materialisme, malauradament, malauradament, però és així. Sí, avui dia vivim més de lo que tenim, del materialisme que tenim, que de les necessitats d'ajudar els altres i emocionalment, no? Sí, jo crec que sí. Sí, és un aprenentatge que tens cada dia, conèixer més la gent, més no sé, la cultura, tot t'omple com a persona per ser més feliç, no? Cada dia és un aprenentatge de tot, de la vida que vius cada dia. Se pot aprendre i a vegades de les coses que mai t'imaginaries que et poden fer feliç. De petites coses, no cal que sigui un gran event... De les petites coses de la vida, sí. Petites coses que et satisfan. Si ara, com ens comencem a parlar de quines cosetes, per exemple, et satisfan en cada moment, doncs dius, se pot aprendre, totalment d'acord. I cada dia n'aprens, I per aprendre'n s'ha de saber escoltar. Igual que a vegades exigim, tu també has de donar. I aquest donar és un peatge. Per tant, implica sacrifici per les dues parts. Si només lo fa un no anem bé, l'hem de fer dos. Per això el peatge sempre hi ha de ser. Si vols arribar, si només vols cobrir l'expedient, llavors ja no és arribar a la felicitat que parlem. Sí, jo també crec el mateix. Jo crec que per rebre tens que donar. I com més dons, més feliç ets. Ajudant els altres, compensant-ho amb gent que necessita, materialment, emocionalment. Vull dir, tot això t'aporta felicitat a tu mateix. Jo crec. Jo crec que s'ha de ser positiu. I ser positiu sobretot a la vida. S'ha de ser positiu. Potser el tracte has de destacar més el positivisme de les coses que no pas l'altre. L'altre no vol dir que ho hagis d'amagar, vull dir, l'has de parlar, l'has d'afrontar, però ha de predominar el positivisme, si no llavors no hi arribes. I tot té cares positives. Sempre hi ha, la part fosca sempre hi ha un moment de claror. Igual que els moments de claror sempre tenen algun trosset de foscor, però el que hem de procurar és que aquesta claror sempre domini al final. Sí, jo crec que ser positiu a la vida és molt important. Veure les coses del costat bo. T'ajuda a superar els moments que tens en crisi o que tens esfonsat. Si veus la part positiva de la vida, superes més les dificultats que tens, que se't presenten a la vida. Sí, jo he estat moments, no sé, compartint amb gent fora de vacances, compartint moments agradables, no sé, de sortides, de trobades amb amics, que feia temps que no veia, que vaig estar aquest estiu amb uns amics, que vaig treballar amb el temps junts, i vam compartir un sopar i el que em fa més feliç és trobar-me amb gent que no he vist fa temps. Sí. Bueno, jo diria que aquests moments, jo els qualifico sempre, quan parlem de moments puntuals, són moments màgics. I moments màgics potser és que soc vell, i com que soc vell, com que he viscut més anys n'he tingut més, no? I potser en podríem enumerar molts, vull dir que els pot enumerar qualsevol. Vull dir, jo, el moment màgic, quan vaig conèixer la meva dona, que és la mateixa encara, farà 50 anys a l'ego, aquest no me'l treu ningú. El naixement,
puntual de cadascun dels meus fills o el moment puntual del naixement d'algun dels meus nets. Avui, per exemple, jo, per exemple, els caps de setmana, que això dels nets, tot el que em deixen, hasta on puc, perquè ara són molt jovenets, tenen 13 anys i 10 anys, i potser això d'aquí 5 o 6 anys haurà canviat. Jo sóc egoista i ara m'estic aprofitant. Tot això són moments màgics que no em puc perdre, que no em puc perdre. Professionalment, doncs igual, si la vida t'ha anat més o menys bé, doncs n'has tingut molts. Abans te dia de quan havia estat al MENA, jo me l'estimo molt al MENA perquè em van tractar molt bé, perquè vaig tindre uns companys fantàstics. Però mira, del tema laboral, me van enganyar el dia que em van jubilar, que anava a dinar, en teoria, amb la meva dona i una parella d'amics, i em vaig trobar 200 companys de treball. Això són moments màgics que mai podràs oblidar. Sí, són moments que et surten a la vida que vas compartint. I ara, fent voluntariat, doncs te'n trobes molts de moments màgics, molts. Perquè et trobes gent que ho ha arriscat tot per sortir de Lliondere, perquè ha de trobar un món millor pels seus i la lluita que estan tenint diària, tots els obstacles que han d'anar superant cada dia. I quan veus que realment els van superant, també són moments màgics que alguns te deixen compartir. Doncs també hi són. I ara la felicitat material i l'emocional de trobar amb persones i no sé, i moments que has tingut a la vida que t'han omplert com a persona, no? Jo crec que sí, que és la part emocional i la part material es pot diferenciar. No, lo vius al moment i el recordes, i de tant en quant el recuperes, de tant en quant el recuperes. I fins i tot els has d'anar a buscar quan pots trobar un moment de comunicació complicat o difícil a la vida i has de pensar que no és aquell moment, perquè la relació amb aquella persona està composada de moltes més fotos. I quan tens, potser un moment de dificultat, i podríem parlar fins i tot de la parella, de dir, escolta'm, no és el que ens està passant en aquests moments. Hi ha hagut altres moments màgics que també els hem de tenir en compte. I per què no poden tornar a aparèixer aquests moments màgics? Doncs lluitem perquè tu i jo tinguéssim aquell moment màgic en una altra ocasió, per exemple. I això pot ser amb els fills, això pot ser amb els pares, això pot ser amb els nets, això pot ser amb qualsevol amic, amb qualsevol persona que s'hagi creuat a la teua vida que hagis tingut. I això t'ajuda a superar-ho, Això t'ajuda a superar-ho. Sí, moments de felicitat que t'ajuda a vèncer els moments que tens que no t'han anat tan bé, que tens problemes a la vida i coses, moments que has viscut de felicitat t'ajuden a vèncer les adversitats que et porta la vida, perquè no tot és del mateix color sempre. Jo crec que sí. Ajudant-los, si no pot ser materialment, doncs emocionalment, amb l'ajuda que pots donar als altres, moralment, ajudant-los amb el possible que tens a les mans en aquells moments, sí. Emotivament, materialment, deixem-ho córrer. Estem parlant ara de moments de compartir amb aquesta gent. Els moments que vius d'èxit d'ells te fan feliç a tu. Molt feliç, perquè a més veus que l'esforç que has fet, la dedicació que has tingut, té una recompensa per ell, bàsicament, perquè aconsegueix l'objectiu que s'havia marcat, però per nosaltres també, no et càpiga cap dubte. És un èxit. Hem superat el fracàs, hem recuperat aquella persona, l'hem posat a la via que tocava. Sí. I tant. L'algo físic és un tema material important, i sense això no aniríem a cap lloc. Malauradament, avui se basa tot en l'economia, però jo crec que no n'hi ha prou. Sí, jo crec que el materialisme no ens té a complir com a persona. Jo crec que som humans i ens té a complir més ajudar els altres que no pas el material. Jo et posaré ara un exemple. Hem dit abans que nosaltres
estem amb el sector de la gent gran, han passat un Covid terrorífic, un terç mos han marxat, un terç mos ha quedat tocadet i l'altre terç el tenim encara actiu. Lo material, que és el món que va avançant, els recursos no paren, no paren. Tu saps que hi ha una escletxa digital bestial i sobretot per aquesta última generació que mos queda a la Terra que hauríem d'acompanyar fins al final i amb tot el respecte del món. Doncs ja veus com va, començant per les administracions, que en teoria el compromís dels governants en la felicitat l'any 2012, quan se va, per part de l'ONU es va fer la diada aquesta, hi havia el compromís d'intentar fer feliços els seus ciutadans. Llavors jo dic, escolta'm, amb la gent gran ho fem, de fer-lo totalment feliç, però parlo de la gent gran. No em valen els jubilats que pleguen ara, que estan preparats tecnològicament per superar moltes coses. Si tu te'n pots anar avui a una llar de jubilats i veure com el padrí o padrina, per fer un talladet, li diu a la dinamitzadora, trau-me, li dona un eurito perquè li fa por que igual s'enrampe a la màquina aquella o no va, o no surt el palito, o no hi ha sucre, Bueno, ja no parlo dels bancs, ja no parlo de l'administració, ja no parlo de les grans multinacionals perquè en tenim per fer un programa de 24 hores. Però bueno, la realitat és aquesta. La realitat és aquesta. Jo, amb els padrins i padrines, cada dia m'ho passo més bé, cada dia soc més feliç. I és una satisfacció tan bestial poder relacionar-te amb ells. Jo ja soc del segment, vull dir que ja hi soc, però bueno, me considero encara d'aquestos que ha tocat l'ordenador i que domina una mica la tecnologia. Però és així, és així. Sí, tant que sí. He estat ajudant els que he pogut allà i m'he omplert allà de la gent que necessitaven una mica d'apollo moralment i ara en aquests moments tinc el pis ocupat, vaig fer uns papers, vaig firmar uns papers i la mobiliària me l'ha ocupat. I en aquests moments estic a la residència. I ara estic pendent tinc el pis al jutjat i estic pendent de la resolució que me'l donguin aviat, suposo. I ara estic viscant allà, fa un any que estic allà i estic molt bé. M'ha costat d'adaptar-m'hi perquè, clar, acostumada a un pis i una dependència que tenia, vivia amb el meu germà, que té una capacitat, una paràlisi espàstica de naixement i té una necessitat, sempre ha estat amb jo i té una necessitat psicològica i bastant dependent de mi. I en aquests moments estic així. Ell està en una residència perquè ella no s'hi adaptava, no es podia anar amb muletes i clar, allà per ell era una circumstància una mica que no s'adaptava al medi que hi havia allà. I està en una residència i en aquests moments estic allà viscant allà i ell en una residència, el vaig a veure 2 cops a la setmana i portem un ritme així, sí. Abans no valorava tant perquè ho tenia tot fet, vull dir, tenia una economia bastant alta i m'he trobat en aquests moments amb una falta econòmica bastant malament i sense l'habitatge que tenia és meu, vull dir que el propi. I en aquests moments valoro més la part que m'està faltant en aquests moments, sí. Però m'omple més la part emocional, m'he recompensat amb la part emocional d'ajudar els altres. Jo crec que sí, que depèn de cada un, sí. Depèn de cada un i de la manera que enfoques a la vida. Vull dir, els moments que vius, de la manera que tu ho condueixes, no? Jo crec que ajudant els altres et pot fer feliç, i molt més que la part material. No, que volem que el món sigui més feliç. Que tothom hi hem de posar una mica més del que hi posem, perquè la veritat és que cada dia
això va canviant molt, va molt de pressa i s'han de prendre mesures ja. Jo crec que si que sigués més humanitat entre nosaltres, seríem més feliços. Com dit al començament, Sí. va lligada, la felicitat individual va lligada sempre en la col·lectiva. Sí. Si el col·lectiu no funciona, sempre tens aquell llit, aquella cabòria que no t'acaba de fer feliç a tu. Sí. I la nostra responsabilitat ha de ser, en la mesura que puguem, deixar un llegat als que ens venen darrere de com ser feliç, Sí, i com tant que poder sí. ser feliç. I aquí estem, i aquí estem.